Con Netanyahu, que lo íbamos a hablar los dos solos, fuera de las delegaciones, por supuesto sin intérpretes. Le dije, tú tienes un problema que es Palestina, yo tengo un problema que es Cataluña. Y entonces le dije un poco en broma, hay un ministro amigo mío que dice que entre bomberos no es costumbre pisarse la manguera. Y por si no lo habían entendido, di instrucciones que en la UNESCO se votase por primera vez en favor de Palestina e incluso amagué con abrir un consulado en Gaza. Y ya las aguas volvieron a su cauce. Aquí està l'exministre Margallo. Se m'ha anat la gràcia bueno, de sobte, ja, del cop. Era una entrevista a Ràdio 5, Ràdio Nacional. Bueno, primer estem parlant d'una exhibició de frivolitat i de menysteniment i de manca de sentit democràtic espectacular. Margallo ho fa sempre tot molt engraciat, jiji, jaja, eh? Però està dient que juga amb un conflicte internacional enormement complex com li dona la gana, que pren decisions a la UNESCO i que recordo perfectament quina era, perquè era el tema del patrimoni, de que Jerusalem era patrimoni, diguem-ne, del... No, o sigui, el mur de les Lamentacions i tota la part de dalt... No me'n recordo com anava, però era una deferència molt lletja, molt favorable als palestins i molt lletja cap als israelians. Va ser una votació molt crítica. O sigui, que resulta que l'estat espanyol pren decisions a la UNESCO sobre un conflicte internacional perquè, perquè els catalans tenim un problema. A més, amenaça el president d'un altre país. Oye, tu no nos tocaves la manguera, perquè esto es de manguera, ¿sabes? Tu tienes un lío con las palestinas, lo tengo con los catalanes, oye, chales. És una cosa d'un patetisme, d'una frivolitat, d'una manca de responsabilitat que denota fins a quin punt vam estar en mans d'uns autèntics sàtrapes mentre estaven governant tots ells. Però sobre això que es refereix, Margallo? No, no, jo això en sé alguna cosa... Sé la que sé i la que puc explicar, perquè totes no les puc explicar. Perquè amb els temes de relacions amb Israel no ho explicarem tot, saps? Tampoc ho explicarem tot. Però sí que és veritat que puc dir la següent cosa. Margallo tenia una obsessió... Jo crec que es posa una miqueta de medalles aquí, eh? Perquè, escolta'm, el president d'Israel, o el primer ministre d'Israel... estan acostumats, diguem-ne, a amenaces molt més importants que el senyor Margallo. Molt més importants. I això de que fui allí, machito, i mira, pues ahora os vamos a joder por aquí, tal, perquè està el tema català, tu creus que això influeix en un israelià? De veritat s'ho pensa? Això no s'ho creu ni de broma. Ara bé, que Margallo estava obsessionat amb la bona imatge o amb les bones relacions que algunes persones a Catalunya tenien en Israel, o tenim, que es va dedicar a intentar boicotejar, ho puc dir en primera persona perquè a mi m'ho va reconèixer en primera persona. Jo tinc una cara a cara amb Margallo en el programa del Cuní a 8TV, quan fèiem el 8TV, que jo el tinc al costat, no era un cara a cara, estàvem de costat, que jo li dic, vostè com a ministre va intentar que a mi em traguessin una invitació per anar a fer una conferència sobre l'estat d'Israel a Equador. T'ho imagina't, la comunitat jueva em convida per anar a fer una conferència a Equador. La conferència era per parlar de Yom HaShoah, el dia de la independència, i per tant del conflicte en ell mateix, etc etc. Margallo crida l'ambaixador d'Israel a Espanya i li demana que entreguin la invitació. L'ambaixador li diu, jo no l'he convidada, l'han convidat la comunitat jueva, ciutadans, gent d'Equador. Truquen a l'ambaixador espanyol, truquen al president de la comunitat. El cònsol espanyol a Guayaquil amenaça que Espanya no es presentarà en l'acte, que és un acte que a Equador té molta rellevància, que va anar la dona i la mare del president, van anar ministres, jo què sé, una cosa així important. Els va amenaçar que no hi anirien si a mi em convidaven. I jo no anava a parlar de la independència, anava a parlar d'Israel. O sigui, que a mi t'he de dir que això va acabar fent jo la conferència al cònsol a casa seva, es va perdre un àpat important, i a més amb una imatge de ridícul espantosa. Estaven tots escandalitzats. La comunitat de Quito, la comunitat de Guayaquil, i el propi ambaixador dient, però què s'han cregut? Trucar a un ambaixador d'Israel, que té problemes una mica més importants, per dir-li que la Rahola no pot fer una conferència. Però han contaminat, han intentat pressionar a totes les comunitats jueves del món perquè les relacions amb els ciutadans catalans, que som, en aquest sentit tenim una posició molt clara respecte al tema israelià, ens desprestigien, no ens convidin, no anem a parlar, han fet tot el que han pogut i més. I Margallo m'ho va reconèixer quan em va dir, sí, intenté que no diràs la conferència, digo, ¿y esto te parece democrático? Dice, no me importa, va dir, perquè era por los intereses d'Espanya. Això t'ho va dir en privat. Públic, televisió, amb televisió. Va dir que ho feia pels interessos d'Espanya.
És a dir, és un vols exemple... Vols que te'l portem el Margallo? No? Porta'm-el quan vulguis, perquè ja n'hem tingut unes quantes. Clar, és a dir, és la constatació pública de... No, se me'n refoten les regles d'això que fan que tu tinguis drets com a ciutadana lliure a anar a parlar del tema que et dongui la gana quan et conviden a l'altra punta del món, però jo com a ministra utilitzaré tots els mecanismes de l'Estat per silenciar-te, perquè vull frenar el que tu representes i per tant desprestigiar-te i fer-te mal a tu i a tots els que som com nosaltres, perquè vull guanyar el conflicte català no per la via democràtica, sinó per la via de la claveguera, per la brutícia. Jugo amb brut sempre, sempre. Per això sabem que han jugat brut també en els jutjats. Però això va una mica més enllà. A banda de boicotejar-nos, crear problemes, menystenir, en fi, etcètera, etcètera, fins i tot pressionar amb qui havia de ser el cònsol a Barcelona, per exemple, d'Israel, coses d'aquestes. A part d'això, és cert, que hi ha una pressió, i això ho conec de primeríssima mà, no hi ha interlocutors pel mig, i ho conec d'aquells dies, eh? Hi ha una pressió brutal de l'Estat espanyol perquè Israel sigui un dels primers països que es pronuncia en contra de la independència el dia famós del Parlament, el famós dia del 27 d'octubre. Sí. I Israel calla. No sé si recordeu que comencen a haver països que van dient que no reconeixeran Catalunya. Israel calla. Continuen. Israel calla. I calla, i calla, i calla. A mi algú em diu, molt de primera mà, i estem parlant de gent amb responsabilitat a l'Estat d'Israel, estareu veient que nosaltres estem callant. I Israel finalment acaba apuntant-se a la cua de tots els que me diuen que no ens reconeixerien quan nosaltres ja hem desistit. És a dir, que malgrat les amenaces del senyor Margallo, perquè la segona part no l'explica, però ell la sap tant com jo, perquè van estar patint molt, Israel callava. Això no vol dir que Israel ens hagués reconegut o no, que no ho sé. El que dic és que com és un país que sap molt bé el que significa aconseguir la independència en les situacions més extremes, i ells venien de l'Holocaust i venien de tot el drama que representava, i estan molt acostumats, diguem-ne, que les aliances són molt flexibles, i Espanya s'ha portat molt malament amb l'Estat d'Israel, permanentment, des d'èpoques immemorials, perquè, clar, perquè, òbviament, el gran amic de la corona i de tot plegat són els àrabs, Això de que el Margallo vagi i l'amenacés en el Netanyahu, que a més és un home que, diguem-ne, que de pelo en pecho, impressiona poquíssim. Israel devia fer uns càlculs, alguna cosa conec, uns càlculs en els quals se'ls devia semblar que era prudent no pronunciar-se amb el tema de Catalunya. I ho van mantenir fins al final. S'haurien decantat per reconèixer-nos? Jo no t'ho puc afirmar, això. S'haurien decantat per no reconèixer-nos? Tampoc ho puc afirmar. El que et dic és que, a diferència d'altres països, que eren obertament clars i immediats, i vinga, trucada a Margallo i ràpidament, com Israel es va mantenir en un paper de prudència extrema, perquè, a més, està acostumat a analitzar en termes geopolítics i geoestratègics els conflictes del món, i mai sap on pot tenir un aliat. De manera que sí, jo crec que puc dir en tota rotunditat que la diplomàcia espanyola va dedicar esforços ingents a tot arreu, però específicament damunt de les comunitats jueves a tot el món i damunt de l'Estat d'Israel perquè es posessin en contra, i no ho van fer. I encara et diré alguna cosa més, haig d'explicar una cosa. Va. Aquesta la podria explicar. Sempre que l'ambaixador d'Israel venia per Barcelona, doncs sovint jo hi dinava o xerràvem, parlàvem. No vol dir que pensés el que jo penso, en absolut, no estic dient res d'això. El que dic és que les persones que tenim una sensibilitat amb aquest conflicte cap a una banda, doncs lògicament tenim converses amb gent. I a mi em resultava important també pel que significa pel tema de Catalunya. I normalment érem molt prudents, és a dir, ens trobàvem, xerràvem, jo li deia com ho veia, ell deia com ho veia. Per altra banda, amb tot el tema islamista, a mi m'interessa molt tenir sempre bones fonts d'informació i per tant és una font més, no cal dir, en fi. I ens veiem un dia, un lloc privat, parell d'horetes, i ja està. Al cap d'un temps, al cap d'un mes o una cosa així, hi ha un acte de la comunitat jueva on jo hi vaig, i l'ambaixador hi era. I em diu, només arribar a Madrid, el ministre m'ha dit, què feies amb la Pilar Rahola 2 hores xerrant amb ella?